Molt bé. Continuem en esta segona part en l'Escola Municipal de Dolçaines i Tabalet, que la tenen ja així present, de la qual és director Israel Falcó i Pedrós, que naix a Cullera i a 7 anys ja es comença els seus estudis de solfeig, continuant-los en el Conservatori de Música de València. És als 22 anys quan realment és primer contactes amb la dolçaina, al fundar-se el grup de danses El Raconer de Cullera. I un any després forma part de l'Escola de Dolçaina i Tabal d'Algemesí, de la mà de José Mi Sánchez, passant després pel mestre Pau Puig. Han actuat en diversos pobles de la comunitat, també col·laborant amb diversos grups de teatre. I des del 1996 imparteix classes de dolçaina a l'Escola de Dolçaina i Tabal de Cullera. Ens oferiran, en primer lloc, l'Escola Municipal de Dolçaina i Tabalet, Folla, cercavilla de Xavier Richard. Després, Cotes, marxa cristiana, també de Xavier Richard. Després passarà veurem el grup de danses de Cullera, que ens oferiran 4 balls. Cullera, Jota d'Alfarb, Dansaes i el Bolero de Carlet. Finalitzarem una altra vegada amb l'Escola Municipal de Dolçaina i Tabalet, que ens interpretarà Berca, cercavila, també de Xavier Richard, Herbero de Mariola, de Josep Ramon Pasqual Vilaplana, i per a finalitzar, Muixeranga d'Algemesí popular. Els dolçainers que veuen vostès en l'escenari són, com no, Israel Falcó, Fran Marí, Francisco Martínez, Juan Vicente Armengot, José Manuel Fernández i Andrés Signes. Tabalets, Toni Borja, Carles Prats, Antonio José Fernández, i dansaors i dansaores, Irene Serrano, Beatriz Martí, María González, Ainhoa Bolufer, Elian García i Cristina Aragó. Amb tots vostès, l'Escola Municipal de Dolçaina i Tabalet i el grup de danses de Cullera. Bona nit.